Bé, avui com no, parleu-vos de tota aquesta gent, no?, que aneu amb la vostra autohome, no?, que aneu amb la vostra, diríem, furgo preparada per dormir a dintre, que sempre aneu superfaltos d'espai. Expliqueu-vos, doncs, que podeu, òbviament, menjar com a casa, com un rei, perquè ens entenguem. Com ho aconseguim, això? Doncs ho aconseguim, òbviament, amb aquest tipus de producte que tenim aquí sobre d'aquesta taula. Per posar-vos un exemple, això és una taula de duralumini hiperlleugera, superplegable, que ocupa el que veieu aquí, de manera que és molt fàcil de posar a dins de la vostra furgo. Els seients aquests tan magnífics, doncs, ocupen fins i tot menys que això. Més detallets, doncs no sé, podeu trobar aquest tipus de peça per fer les amanides, per exemple, que és super plegable, ocupa i pesa res. Els plats, doncs ja ho veieu, queden amb res. Detallets curiosos, doncs bueno, aquest tipus de peça, per exemple, podeu arribar a treure l'aire i envasar al buit el producte que vosaltres poseu a dintre, de manera que acaba ocupant res de res. Quina és la idea, bàsicament? Poc espai, però molt de confort a l'hora de cuinar, molt higiènic, de manera que es neteja fàcilment. Més detalls, doncs antigament en què portàvem? Doncs portàvem unes llums d'incandescència, fetes òbviament amb gas, que no és que vagin malament, però s'ha passat a l'arròs, per dir-ho d'alguna manera. Avui en dia és millor la tecnologia LED, amb unes piles acabem utilitzant aquest tipus de llums que ens donen 75 lúmens, 100 lúmens i podem estar amb molt bona il·luminació, sense soroll, doncs de manera molt, molt confortable a les nostres nits d'estiu. Els complements bàsics per poder menjar com un rei, ja ho he dit abans, i amb molt poca cosa, doncs allò, acabem tenint un campament ben muntat al costat de la nostra furgo amb el confort desitjable. Després de fer activitat ens hem d'alimentar i, com no, fer-ho amb totes aquestes coses, d'acord? Res, era explicar-vos doncs, que hi ha una sèrie de productes, de complements i d'equipament que us poden anar francament bé i us donar solucions. Poc pes, poc volum i molt de confort, d'acord? Vinga, ens veiem. Fins una altra.